Això és una fila, no? Aleshores, cada un, tu tens el número de lloc, posició. Tu el 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vale, això vol dir que tu eres senar, parell, senar, parell, senar i parell. Aleshores, vosaltres sou els llocs que ocupeu. I jo, l'Adriana ha fet uns números a l'atzar i jo t'he donat un número a l'atzar, un altre número. I sigues tot el mismo. Vale, fa igual, perquè no importa, perquè estem explicant com se calcula com el criteri de divisibilitat de 11. Aleshores, no mireu encara el número i els que són senars, un pas avant. Els que són senars. Tu eres senar. Tu eres el 1. Sou senars. Aleshores, necessito una persona que calcule. Ara mireu el número. Vale, mireu el número i anem a sumar. És a dir, tu quin número tens? Jo tinc el número 4. 4. Tu quin tens? El número 8. 8. I tu quin tens? Tu quin tens? El número 2. El 2. És a dir, que tenim 14. Els 14 són senars. Ara, els parells, dieu-me els números que tenim. El 5? El 3. El 5. Per tant, te va que donen 14. Val. Ara restarem la suma dels que són els senars, que ens han donat 14, i la suma tu al darrere. I la suma dels parells. 14 menys 14, que me dona? 0. Per tant, este número que havíem utilitzat, que són, que dieu-me el número? 4. Tu, 6, 8, 3, 2. I el 5 és un número que és divisible per l'11. Perquè quan hem restat, hem sumat els números parells, els jocs parells i els jocs senars, la seva suma m'ha donat que 0.